Té la paraula el senyor Benet Salellas. Gràcies, presidenta, i gràcies, consellera, per la resposta que hem seguit atentament i que li agraïm per la seva, diguem-ne, profunditat, extensió i exhaustivitat. En qualsevol cas, pensem, no? Hi havia dues preguntes sobre la taula, no? Una sobre quines polítiques actives feia el govern i l'altra sobre si, d'alguna manera, feia una certa autocrítica o autoanàlisi sobre si el govern podia estar fent també polítiques islamòfobes, no? I jo li posaré alguns exemples d'aquest segon nivell, o almenys d'acord amb la nostra percepció, no? En els informes periòdics dels organismes de protecció de drets humans sobre l'estat espanyol, una de les dades que es posa sobre la taula, abans el conseller Romeva parlava de Rights International Spain, però també Amnistia Internacional, és la qüestió de l'actuació per criteris racistes i en molts casos islamòfobs de les forces i cossos de seguretat de l'Estat en les identificacions, no? En aquest concepte de forces i cossos de seguretat de l'Estat hi entra també, evidentment, el cos de Mossos d'Esquadra. De fet, una de les denúncies més famoses sobre aquest tema és d'un jove de Santa Coloma de Gramenet, Zeixan Mohamed, català, nascut aquí però no blanc, i que ha estat objecte, en aquest sentit, de reiterades identificacions que l'ha portat fins i tot a posar una denúncia i en aquests moments a tenir el cas davant del Tribunal Europeu dels Drets Humans. És cert que es tracta d'una identificació fet pel Cuerpo Nacional de Policia, però també és cert que quan ell va intentar posar la denúncia a dues comissaries de Mossos d'Esquadra, aquesta denúncia per actuació islamòfoba de cossos policials no li va ser recollida per part dels Mossos d'Esquadra. Vostè ha fet esment algun tipus de pla sobre aquesta qüestió i sobre algun tipus de programa, però ens agradaria saber quines polítiques concretes desenvolupa per garantir que dins el cos de Mossos d'Esquadra no s'utilitza criteris de perfil ètnic per procedir a les identificacions i a les actuacions en matèria de seguretat pública. I seguim en l'àmbit de la seguretat, un dels àmbits en què precisament la guerra contra el terror vol arraconar la imatge de la població musulmana o de la població no blanca en aquest concepte que nosaltres estem posant sobre la taula, no? Nosaltres hem avaluat bastant a fons el protocol de detecció de jihadisme impulsat pel Departament d'Ensenyament en relació a les aules de Catalunya, un protocol elaborat conjuntament pel Departament d'Ensenyament i el Departament d'Interior. Considera el govern que aquest és el camí? D'entrada, entendre que els docents han d'actuar com a policies a les aules. Aquest seria el primer interrogant. Però deixi'm ser una mica políticament incorrecte per generar un cert debat polític. I li donaré dues dades. Als Països Catalans, el 2016 van morir 33 dones. Bé, no van morir, les van assassinar. Són 33 feminicidis i només fins al febrer d'aquest 2017 en van morir 11 més. Les van matar 11 més. Hi ha un protocol a les aules per detectar futurs maltractadors i assassins de dones? No. Segona dada. L'únic atemptat recent que ha viscut a Catalunya és el dolorosíssim estavellament d'un avió de Germanwings carregat de passatgers. Hi ha un protocol per detectar futurs perfils que puguin cometre una acció atroç com aquesta a les aules? No. Li he donat dades reals sobre assassinats de catalans i catalanes, sobre els que no es practiquen protocols de detecció precoç de perfil a les aules. I llavors, per què sí que ho fem amb els musulmans? És a dir, per què entenem que és prioritari aquest terrorisme que no ha causat cap mort a casa nostra utilitzar aquest criteri de detecció precoç a les aules? No serà o no correm el risc que aquest protocol tingui un impacte desproporcionat, estigmatitzador, discriminador dels nostres joves a les aules i que només serveixi en definitiva per crear més injustícia i més violència. Rights International Spain, precisament el seu informe del 2017, ho posa sobre la taula, no en relació al protocol del Departament d'Ensenyament, però sí en relació, diguem-ne, a una mesura similar impulsada pel Ministeri de l'Interior espanyol. A nosaltres ens preocupa moltíssim el terrorisme jihadisme, tot i que ens preocupa moltíssim també la desproporció i el desenfoc amb què s'aborda aquesta qüestió. I li posaré un altre exemple, no? El gener del 2015, dos jihadistes francesos entraven a Charlie Hebdo i mataven a 12 persones. Al cap d'uns dies, tres estudiants musulmans eren assassinats a Carolina del Nord per part d'un jove blanc ateu. Van tenir aquests dos fenòmens la mateixa repercussió mediàtica, van generar aquests dos fenòmens la mateixa solidaritat per part de totes les comunitats. Nosaltres pensem que no es reacciona de la mateixa manera. Per tant, i acabo,
Nosaltres no plantegem tant com una qüestió de violència interreligiosa o de violència cap a les religions, ho plantegem com una qüestió d'opressió entre grups socials que són percebuts com una religió, perquè al final, en definitiva, el concepte que nosaltres intentàvem traslladar-li afecta a musulmans que siguin musulmans o a persones que no siguin musulmans però que són percebudes com a musulmanes. Té més a veure, diguem-ne, amb aquest concepte polític que es destila des del trio de les Açores i el seu atac a l'Iraq fins a l'incident de Gavà que li plantejava al principi. És una qüestió de racisme cultural i que nosaltres pensem que serveix bàsicament per alimentar delictes d'odi i que pretén ser una justificació, una pretesa justificació, una política internacional totalment injustificable que el que vol és mantenir les injustícies i les desigualtats de sempre. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salella.